És per mi un honor ser la primera alcaldessa de Viladecans i un compromís que assumeixo amb il·lusió. Iniciem una etapa centrada en les persones, en el barri, amb una mirada social, comunitària i feminista. Seguirem la línia de les polítiques de l'alcalde Carles Ruiz per fer créixer les oportunitats de la nostra ciutadania. Una ciutat on hi hagi més llocs de treball i un creixement de l'èxit educatiu constant. Una ciutat més verda, sostenible i saludable. Els ciutadans i les ciutadanes de Viladecans tenen moltes més oportunitats que quan jo vaig començar l'alcaldia. És un projecte que portàvem de més temps, els socialistes a Viladecans, de transformar la ciutat, de donar oportunitats. Hem millorat substancialment els resultats educatius. Avui Viladecans, moltíssimes persones de Viladecans, i encara en el futur moltes més, poden treballar a la seva ciutat. És una ciutat amb parcs, amb equipaments, amb espai públic molt generós, amb zones verdes. Jo crec que totes aquestes coses fan que avui Viladecans, quan tu mires enrere, veus que efectivament hem aconseguit que avui Viladecans, com a mínim, estigui a la mateixa alçada que la resta de ciutats del nostre entorn.